Benvinguts i benvingudes a una nova entrevista en el marc de l'exposició Udjat, l'impacte d'Egipte a Barcelona. Ara, tot seguit, amb la guionista i productora de cinema Esther Casas. Benvinguda. Hola, què tal? Com estem? Amb l'Esther parlarem de l'evolució de la història del cinema, diguéssim, seu a Barcelona, i parlarem de la influència del cinema orientalista i de la petjada que hi deixa l'egiptomania amb tot plegat. Comencem situant-nos i ficant-nos en context, perquè hem de parlar a l'any de finals del segle XIX, a l'any 1896, d'Alexandre Promio. Filmarà la descàrrega d'un vaixell de mercaderies al moll vell de Barcelona i és possiblement la primera pel·lícula rodada de l'estat espanyol. Esther, qui era aquest Alexandre Promio i com és la Barcelona que ell enregistra? L'Alexandre Promio és l'operador dels germans Lumière. El cinema té molt pocs anys, s'acaba d'inventar el que seria l'aparell, i es donen compte que necessiten continguts, que necessiten pel·lícules, que necessiten imatges del món. I en aquests moments comencen a agafar un equip i Alexandre Promio, que està a Lyon, on hi ha la fàbrica Lumière de material fotogràfic i on hi ha una divisió de cinema que la comença a portar ell. Llavors ell comença a rodar pel·lícules del món i roda en el Mediterrani molt, roda les grans ciutats, París, Londres, Nova York, Brooklyn és dintre, no? Però Broadway també, Madrid, per suposat, i Barcelona. Les primeres imatges que roda el Promio a tot l'estat són les imatges del Port de Barcelona, en el seu periple. El Port de Barcelona, perquè escull aquest indret, aquest emplaçament de la ciutat i no cap altre. Clar, Promio arriba segurament amb un vaixell de vapor. La ciutat és una ciutat que en aquells moments té una vida mercant molt important i que és molt atractiva pel cinema perquè té unes característiques que fan que s'hi pugui arrelar i s'hi pugui implantar molt ràpidament, perquè de fet els Lumière el que fan és difondre, crear un catàleg i difondre unes pel·lícules amb unes finalitats, evidentment, comercials. Barcelona té aquest perfil comercial per l'invent. En primer lloc, té una cultura mercant importantíssima, per això el tema del port. Després té tota la part de les rutes oceàniques establertes amb el Mediterrani, per suposat, però també pel Pacífic, pel comerç amb Amèrica, a les Filipines, etc. I després també està immers en la creació d'infraestructures. En el 1840-1850 comencen les primeres fundacions de grans infraestructures ferroviàries i el gas. Què permet això? Doncs permet que la ciutat té unes comunicacions interessants i, a més, es comença a desplegar una xarxa d'enllumenat que permet la vida pública. Sense això... Bueno, també hi era, però no en el... Creix molt. Sí, en el desenvolupament, amb les expectatives que genera tenir teatres oberts, cafès concerts, sales d'exposicions, o sigui, qualsevol... Una certa vida nocturna, podríem dir. Sí, hi ha una vida que es propicia per això. Llavors, aquests tres eixos facilitaran que hi hagi no tan sols el fet que vingui Promio i pugui rodar aquestes imatges, després va a Madrid i roda les imatges de la capital, etc., la Porta del Sol, els toreros sortint de la plaça de toros i tot això. Però, sobretot, el que facilitarà és l'intercanvi del que és la pròpia mercaderia exòtica del moment, que són les pel·lícules. Perquè, esclar, les pel·lícules necessiten, doncs això, que arribar, poder-se transportar, rodar-se, poder-se difondre, que siguin vistes a tots els llocs del món, i en aquells moments la metròpoli barcelonina té aquesta capacitat, que mantindrà, per cert, que manté. Anirem veient aquesta evolució del cinema a Barcelona, perquè té per molt.
Però com és aquest primer cinema que es fa a Barcelona? Com són aquestes pel·lícules i quins són els primers temes? Perquè estaran molt orientats cap a, justament, l'orientalisme. Hi ha 3 processos que coincideixen, s'encavalquen en el temps i tenen una influència en el cinema que després es veurà a Barcelona i es farà a Barcelona. Arrenca amb el 1798 i el fet de que Napoleó desembarca a Alexandria, cosa que ja us haurà explicat molt bé, doncs suposo que l'Oriol, per exemple, un d'ells. Després del desembarcament d'Alexandria, el 1799, es localitza la Pedra de Roseta, i el 1808, o sigui, pràcticament 10 anys després de la trobada de la Pedra de Roseta, Napoleó arriba a Barcelona. La influència de l'aventura napoleònica a Egipte, clar, tindrà un impacte lent però sostingut en el que seria la vida cultural de la ciutat, que després es reflectirà en el cinema. Entre 1809 i 1930 es publica la descripció de l'Egipte, que és un temps paral·lel en què hi ha les forces, una part d'aquest temps, se'n van al 14, d'ocupació. Hi ha l'exèrcit napoleònic a Barcelona. I, evidentment, això forma part d'un mapa, d'un tauler internacional amb unes pugnes en joc que obligarà, o que facilitarà que la ciutat també, o sigui, la presència napoleònica implica unes pugnes en el tauler de la geografia europea i internacional, amb les oposicions a Gran Bretanya, les pugnes entre el liberalisme i l'absolutisme al llarg de tot el segle XIX, i això acabarà esclatant, no sé si seria la paraula, però sí catalitzant, seria millor paraula, en la Guerra d'Àfrica. Aquest és el segon procés, és a dir, tenim Napoleó, al cap de aproximadament 50 anys, 60 anys, tenim la Guerra d'Àfrica, o les que seran les Guerres d'Àfrica, que Barcelona, evidentment, viurà de prop, i que acaba amb la victòria de Bat-Ras, i amb aquesta situació, amb aquest pla, s'inicia un enfocament i una revisió del que tots són els que serien els corrents historicistes. Aquest fenomen arriba en paral·lel, aquest seria una mena de fenomen emergent, la mirada cap al Mediterrani, arriba en paral·lel amb un declivi, que és el declivi de l'hegemonia colonial espanyola a Amèrica i a les Filipines. O sigui, tindrem que acabarem el segle, o sigui, quan el cinema arriba a Barcelona, per un costat tenim l'herència i la tradició del contacte amb l'egiptologia i de la fundació de l'egiptologia a través de les invasions napoleòniques i una presència francesa molt continguda, molt contínua amb la ciutat. Després els 100.000 fills de Sant Lluís, etc. I al mateix temps, 50 anys després, ens trobarem amb 2 processos, un que és emergent, que és tot el desplegament de l'expansió cap al Mediterrani occidental, i un declivi que és la progressiva retirada o la tornada dels capitals americans, perquè hi ha inestabilitat, aquests capitals arriben a la ciutat, propicien una inversió tecnològica important i de tot tipus, aquestes millores que hem dit, però moltes altres també, propicien un dinamisme, comença a finals de segle, ja comença el pas del gas a l'electricitat, l'exposició de 1888, molta població que arriba a la ciutat, la segona revolució industrial està en marxa, per tant, són processos geopolítics que catalitzen amb una visió específica que tindrà Barcelona de creuament de cultures, de mestissatge, entre aquests 3 grans corrents i aquests 3 grans processos colonials, d'alguna forma. El de Napoleó no és que sigui colonial, però sí que marcarà l'arrencada de l'expansió francesa al Mediterrani.
Molt bé, ha quedat claríssim el context en el que ens trobem i quins són els ingredients que tenim a sobre la taula per vestir el que serà un tipus de gènere en el cinema, quina és la ciutat de Barcelona que ens trobem i que pot acollir aquests capitals que vindran i que tornaran i que, per tant, facilitaran que es donin segons quines iniciatives. De fet, la primera projecció oficial a Barcelona del cinematògraf Lumière en una gran pantalla tindrà lloc el 10 de desembre de 1896. L'espai, de fet, és gairebé al final de la Rambla. Els culpables, entre cometes, de tot això seran l'estudi fotogràfic Feliços culpables. Napoleón Fernández, amb Anaïs Napoleón al capdavant. Quan començarà a arribar a través d'aquestes pantalles, aquest orientalisme a la sala Napoleón? A veure, primer faré unes pinzellades sobre el que és la família Napoleón i com arriba a Barcelona. Endavant, perquè em sembla interessantíssim aquesta història. Els Napoleón, que no es diuen Napoleón, que es diuen Alexis Tifon i Marie Cassan, són de nacionalitat francesa i provenen de Narbona. Tenen la intenció, ells són perruquers, ells es dediquen a l'estètica, als oficis de l'aparença. I es dediquen a la perruqueria, a l'estètica, a les mans i als peus. La seva intenció és establir-se a València, però baixen a Barcelona i s'hi queden. Els interessa la ciutat i s'hi queden. A partir d'aquí, s'estableixen a la Rambla, s'estableixen a Rambla de Santa Mònica, i en el número 17. I en allà demanen ja un permís, hi ha constància de que demanen un permís per penjar un rètol en què s'anuncien com artistes petitcurs. Llavors, a partir d'aquesta circumstància, la filla gran, la famosa Anaïs, que es diu Anna, es casarà o contraurà matrimoni amb Antonio Fernández Soriano, músic militar. I ells seran els que començaran, o sigui, en la tradició dels oficis de la imatge, a dedicar-se estrictament a la fotografia. En aquell moment s'ha de dir que en el 1851 es comencen a vincular aquests oficis de la imatge, de l'aparença, amb la producció de retrats. És a dir, la gent va a la perruqueria a posar-se guapa i després es fa una fotografia, com si diguéssim. I això els hi va molt bé. Es veu que això de l'estètica, el gremi de la perruqueria li deu l'embranzida cinematogràfica a una part de la ciutat, perquè van haver molts cinemes, no només aquest, i van posar en marxa l'estudi fotogràfic, que va funcionar esplèndidament bé. Aquí és on es farà, va funcionar molt bé, van aconseguir ampliar-lo, van fer una casa de fotografia molt sumptuosa, molt elegant, i aquí és on van començar, on es va fer aquesta primera projecció dels Lumière. Exacte. Volia preguntar, arrel d'aquesta primera projecció, com de seguida el gènere orientalista serà qui tindrà un paper rellevant en tot això, i quines influències, en què es basen per fer aquestes gravacions d'Egipte, de què tiren? La Bíblia, tenim a Laurent Tour... Bueno, les primeres pel·lícules sobre Egipte, en què es veuen imatges d'Egipte, arriben al maig de 1897. Són imatges de les terres bíbliques i són vistes d'Alexandria i del Caire. Poc després, a l'agost del 97, es programa una nova sessió que ja es diu, està vinculada a Terra Santa, i es veuen imatges de Belén i el Sant Sepulcre, que això està documentat en el catàleg Lumière. I després també arriben vistes de les terres bíbliques de Jerusalem
de les vies doloroses, etc. En aquest mateix viatge, o sigui, en el viatge que es roden les imatges de Jerusalem i de les terres bíbliques, l'Alexandre Promio rodarà les primeres imatges de les piràmides d'Egipte, les primeres imatges amb cine que arribaran més tard a la ciutat de Barcelona. Diguem que cinematogràficament les vistes que capten, que ofereix el cinema, tenen 3 punts d'influència. Un és el Grand Tour, és a dir, són imatges de llocs molt coneguts que formen part del recorregut formatiu d'una... Dels fills de l'alta burgesia, sí, d'una certa alta burgesia o aristocràcia erudita. Això per un costat. Després, evidentment, tota la part del pelegrinatge religiós. És l'escenari de passatges bíblics molt coneguts, que d'això ja ho reprendrem després, i llavors això justifica que siguin molt populars, s'han popularitzat a bastament a través de l'Antic i del Nou Testament, això per un costat, i després pel fet del pelegrinatge en si i que permet descobrir o acostar-se en aquests escenaris visuals. I el tercer element important seria la popularitat de l'òpera Aida. Per la inauguració del canal de Suez es proposa en el Verdi que escrigui Aida, finalment l'escriu i esdevé un punt de popularitat i d'anclatge i de promoció. És una operació de promoció que ve impulsada directament per la puixança en aquell moment que té l'Egipte mediterrani i en un moment en què està obert a la inversió de grandíssims i importantíssims capitals estrangers per explotar els recursos que hi ha. Llavors, Aida és un vehicle de lluïment d'una proposta cosmopolita que en aquell moment té una fita per mostrar al món que és el canal de Suez. Aquests són els 3 elements principals de l'interès cinematogràfic en les vistes d'Egipte. Doncs amb aquests 3 elements que ens ha explicat l'Ester Casas, tanquem el primer bloc de continguts per començar a enfocar-nos al que serà l'extensió del cinema. Doncs continuem amb aquesta interessantíssima entrevista a l'Ester Casas per parlar ara mateix d'una de les pel·lícules, o la pel·lícula que segurament recordaríem si hem de parlar de l'exotisme d'Egipte, i seria Village de Sàhara. Esther, per què consideres aquest un film d'una egiptologia peculiar? Què ens podries dir? Aquesta pel·lícula és una pel·lícula que Alexandre Promio roda en aquest viatge a Egipte i les terres bíbliques, i la roda en els entorns de la piràmide esglaonada de Djoser, del faraó Djoser, que està construïda o que està atribuïda a l'arquitecte científic i ministre principal Imhotep, un nom que trobarem després a la mòmia. És el protagonista que farà Boris Karloff en el passat. En aquest paisatge desèrtic, amb unes palmeres desdibuixades al fons, amb unes cases baixes que un intueix, encara que sigui en blanc i negre, d'un ocre pujat, Promio roda un grup
viatgers exòtics, d'occidentals que estan muntats a cavall o amb ànecs, amb ases, perquè normalment es feien servir ases, i que estan de visita a la civilització perduda. Estan vestits amb els seus canotiers, les senyores amb els seus vels, embolicades, uns gavanys fins als peus, una imatge molt característica que retrata un grup que respon a un aspecte que el cinema després transformarà en clixé, que és els viatgers decimonònics egiptològics, que bona feina també ja l'havia fet la fotografia, per suposat, no ens oblidem mai de la fotografia. El cinema, per què dic que és una imatge exòtica? En primer lloc perquè hem de pensar que és una pel·lícula, són pel·lícules curtes, però té la capacitat de proposar imatges en moviment que porten a la gent lluny dels seus confins. Això és la primera característica que, si no, evidentment no és exòtica, però sí que impactarà. La connecta amb una idea del exterior, de veure o arribar allà on normalment no s'hi té accés de forma fàcil. Després, el cinema ho fa amb els seus propis mitjans i amb la seva pròpia aproximació. És silent i és en blanc i negre, amb la qual cosa les realitats que apareixen no deixen de tenir una característica com són ombres, no? És el regne de les ombres, que després, a partir del qual, sobre això escriurà molt el Gorky, no? I en aquesta doble aproximació, que ja no és una cosa habitual, apareixen uns personatges que, en el fons, tampoc estan és a dir, el públic tampoc està tan familiaritzat amb ells. Per què? Perquè normalment les imatges clàssiques de les capitals el que contenen són autoritats, són festes populars, fenòmens de la natura, imatges de les autoritats, de la reialesa, de partides militars, perquè els exèrcits en el XIX tenen un paper molt important, són molt nombrosos i una de les qüestions interessants del cinema d'aquesta època és que ho ha documentat. El cinema documenta i anticipa visualment el conflicte de la Primera Guerra Mundial, perquè realment és notable. Llavors, aquests personatges que apareixen emmarcats en l'exotisme de l'antic Egipte també són diferents, no només per com apareixen, sinó perquè pertanyen a un grup social emergent que està vinculat amb el progrés tècnic, que està vinculat amb la prospecció, d'aquí una mica el mite a la recerca de les civilitzacions perdudes, que està vinculat a noves formes de guany i de riquesa. I entre aquestes noves formes de guany i de riquesa hi ha el cinema, de tal manera que Promio, d'alguna forma, en aquesta pel·lícula, Village de Sahara, fa una mena de rodatge d'ell mateix. El que passa és que, com que no és possible fer-se un selfie, doncs enfoca segurament les persones que l'acompanyaven viatjant en aquell moment, perquè són molt conscients que ells són un grup que pot assistir als esdeveniments a les quals normalment només tenen accés un grup extremadament restringit. Aquesta és la novetat en aquest aspecte. Per això considero que, i a partir d'aquí, clar, el cinema, amb la persistència retiniana, que és el sistema, és el principi pel qual nosaltres percebem el cinema, perquè les imatges es queden a la retina i les encadena al cervell, és molt fàcil passar de mirar a admirar, perquè el cinema fa com malabars, fa malabars amb la imatge. O sigui, és la imatge que, de cop i volta,
no és estàtica. Això és molt nou en aquell moment. I a partir d'aquesta circumstància, realment es produeix com un contacte que crea un espai per uns personatges, un espai icònic en què passa de mirar-los a admirar-los. Dintre d'aquest exotisme en què Egipte forma part és cabdal, no? L'antiga civilització. Molt bé, doncs si et sembla, Esther, ara fem un salt a l'altra banda de l'oceà per parlar de com els Estats Units tractaran aquest abocament d'Egipte, perquè hi apareixerà ràpidament una mena de cosificació de la dona, hi ha la dansa del malic, els turmells sensuals i, indefectiblement, això portarà a l'aparició de la censura. Com serà la primera relació del cinema amb la censura? A veure, centrant el tema de la dona, de la vida de les dones dintre del que és el marc del viatge, no? De l'exotisme, més enllà de tota la tradició pictòrica, etc., que m'imagino que hi és i que ressona i que té una gran influència i que determina l'orientalisme pictòric en bona mesura, etc. No? Però el cinema no s'acosta als personatges femenins d'aquesta manera. En el grup del que parlàvem, a Village de Sahara, del Promio, hi ha dones, dintre del que és les viatgeres, perquè es produeix un fenomen que és que munten a cavall, munten en ase, se'n van soles o amb grups a conèixer civilitzacions que els interessen, indaguen i comencen escriuen i comencen a elaborar una habitació pròpia dintre d'un marc que no els hi permet. En aquest aspecte, el clixé o la imatge icònica de les viatgeres occidentals per les terres bíblies i per Egipte, té un punt d'aquesta connotació d'idealització. I és un marc que el fet que sigui un viatge, que no sigui una qüestió, és una qüestió molt selecta, no és, tot i que hi ha moltes dones que viatgen, però no és l'habitual. La vida que hi fan és una vida social, lluny de casa, lluny de les obligacions que implica els rols femenins a les capitals i a les metròpolis i a Occident, a les ciutats. I això de seguida trobarà incomoditat, suposo, en l'statu quo. Això, sí, mentre es veu a través del cine, que també té aquest efecte d'allunyar, doncs es veu de lluny, mai més ben dit, no? Molt diferent és quan aquests paràmetres de llibertat individual i d'habitació pròpia es volen aplicar en el cor de les metròpolis. Llavors, aquí en paral·lel tenim tota la qüestió de les lluites de les sufragistes, etc. Això pel que fa a les aproximacions dels països de França, Anglaterra, etc. També Catalunya, també. Després tenim l'aproximació que faran als Estats Units, que no és que sigui una cosa matemàtica, és evidentment això són coincidències que no determinen, però que van cap a una determinada direcció. En tot cas, de les primeres imatges cinematogràfiques de l'Edison, que jo he pogut consultar, potser n'hi ha d'algunes, però hem d'entendre que hem treballat amb una pandèmia i tot tancat. Hi ha unes imatges hi ha una ballarina que es diu Fàtima Djemil i que
es va conèixer a l'escenari com a Little Egypt. La Fàtima Jamil va ser... O sigui, entra en contacte amb el cine perquè ella assisteix a la Fira Internacional de Chicago. I en allà, fent proves experimentals del kinetoscopi de l'Edison, la graven i es fa la dansa del vel. Aquesta dansa del vel, de fet, segons les fonts que jo he consultat, és un nom que posa... No, la dansa del ventre, belly dancer, és un nom que posa un empresari teatral que es diu Sol Bloom. I això, aquests 15 segons, si els dura, és brevíssim. Aquest primer film té un èxit tan brutal que de seguida en fan una rèplica a la competència, la Biograph Motoscope. En paral·lel, com que estan de moda en el cine també les danses, és una de les qüestions de les primeres pel·lícules que tenen molta acceptació, es roden unes imatges d'una dansa d'escola bolera amb una ballarina que es diu Carmencita, la Spanish dancer Carmencita. I, clar, mentre balla se li veuen els turmells. Això provoca un terrabastall, de tal manera que no es pot inaugurar una sala de cinema perquè prèviament passen la pel·lícula a les autoritats i es queden allà escandalitzats i decideixen que no poden passar aquesta pel·lícula, en canvi passaran una d'una altra característica i se n'adonen, i a partir d'aquí comença un desenvolupament del que seria el filtre dels continguts cinematogràfics, en funció dels usos i costums de cadascuna de les cinematografies nacionals. Diguem que la diferència entre l'enfocament en l'univers femení que fa Promio i la que trobarem a través de Little Egypt és que hi ha dos processos paral·lels. Un és d'idealització i l'altre és d'idolització. De fet, Little Egypt té un punt d'antecedent de l'Star System i de les Cleopàtres cinematogràfiques, tot i que aquestes veuen de la literatura, especialment del teatre, de Shakespeare, etc. Però no deixa de tenir la visualització de la sensualitat inicia un procés d'idolització cinematogràfica, mentre que la posada en escena o posada dintre en quadre de la llibertat individual de les dones es tradueix en un procés d'idealització llunyana d'uns drets que no tenen correlat quan arriben a les metròpolis. En el primer cinema, entre aproximadament 1896 i el 1913, dos corrents parlaran de l'egiptomania i de l'orientalisme. Estem dient, per una banda estem parlant del Wunderkabinett i per l'altra del gènere Basar. En què es diferencien? Al fil d'això, el Wunderkabinett es concentra en la col·lecció. Ve de la idea de la col·lecció particular, ve de la idea de la col·lecció particular que arriba, o privada, que arriba al museu, ve de la idea de la cambra de meravelles, i per tant el corrent cinematogràfic que mostra l'Egipte de les cambres de meravelles tindrà una idea de la col·lecció i de la organització
d'agafar allò que ja existia prèviament i instal·lar-lo en un ordre propi. Mentre que el Basar el que fa és principalment anar a buscar els elements disruptius que estan fora de l'ordre de cada cultura i projectar-los per interpel·lar i, sobretot, per treure rendiment del punt de vista. I aquí recullo el que estàvem parlant de la censura. Hi ha un procés molt llarg, que és el procés de Mutual contra Ohio, que succeeix als Estats Units, per suposat, en què hi ha uns productors que li posen a l'Estat un plet perquè, en el fons, és crematístic, perquè consideraven que la censura trigava massa. Primer, que s'havia de pagar un impost, com es paga, i després que no tan sols es pagava un impost, sinó que, a més, demorava moltíssim l'agilitat de tenir les pel·lícules en el mercat. Llavors van dir que les imatges del món no havien de passar a censura. Fins que la resposta que va tenir del tribunal és que, i això és bastant, s'ha de llegir literalment, el Tribunal d'Apel·lacions de Nova York va establir un precedent a l'any 22, quan va determinar, tancant el procés de Mutual contra Ohio, que els que presencien les pel·lícules estan alliberats de l'esclavitud de la lletra i del llenguatge parlat. Què vol dir? Un cert reconeixement de l'ambigüitat del llenguatge cinematogràfic i de la no submissió de la imatge als ordres controlables. Què fa el Basar? El Basar el que fa és explotar el punt de vista sobre aquesta oportunitat. S'ho pren com una oportunitat de descobrir aspectes de l'exotisme que són vendibles. I troben un mercat. Sí, de fet, es va abandonant. Quan arriba el sonor ja és un altre escenari, amb el cantor de jazz, però diguem que sí que es van abandonant el fet d'haver de treure rendiment de les pel·lícules en tant que mercaderies, perquè en aquest cas són per sentència, o sigui, això és un producte vendible, s'ha de vendre i té el tractament d'un espectacle, no té un tractament ni de descoberta del món, ni d'investigació o prospecció, no, la situa en el marc de l'espectacle i de l'entreteniment, aquesta sentència de la Mutual. I això farà que sigui, clar, una deriva molt poderosa, que encara que la visió més de la Cambra de Coses Meravelloses també, evidentment, té una finalitat comercial, el punt de vista disruptiu del Basar acabi tenint una força especial. Molt bé, doncs amb aquesta elevació del cinema a la categoria comercial i aquests dos gèneres, el Wunderkabinett i el Basar, acabem el segon bloc de continguts de l'entrevista. Comencem l'últim bloc per seguir tractant l'evolució del cinema a Barcelona i la seva relació amb Egipte, amb l'Ester Casas. A l'any 1900 es calcula que a Barcelona ja existien 30 locals fent projeccions i les produccions cinematogràfiques no faran més que créixer. Ester, quins noms propis hem de destacar d'aquest primer esclat del cinema a Barcelona? Sí, mira, el 1902 s'inaugura el cinema Diorama, que és un cinema modernista a la plaça de Bon Succés, on es consolida com a tècnic una persona importantíssima en la història del cinema català, que és el Fructuós Gelabert.
1874-1955. En paral·lel, amb 19 anys, perquè el cinema és un ofici emergent, de persones joves, de tècnics, que estan molt interessats en les possibilitats d'una feina molt interessant a cavall de moltes disciplines, com estem veient. Per tant, gent molt inquieta. Tenim l'Albert Marro, que serà un director molt important en l'estela no de l'egiptomania, però sí de l'orientalisme, del cinema orientalisme que es farà a Barcelona. L'Albert Marro neix el 1876 i es mor el 1956 i es convertirà en un empresari molt d'hora, als 19 anys, en empresari de cinema ambulant. Obrirà un local de cinema mític, que és l'Eden Concert, i allà coneixerà un altre personatge importantíssim, del qual aquest any es compleixen 150 anys del naixement, que és Segundo de Chomón. Segundo de Chomón és un operador de cine que ja té un acord amb la casa Pathé i que li proposa a Marro, que té l'Eden Concert, que s'associïn. I llavors comencen a treballar, perquè ells treballen internacionalment, per empreses especialment franceses, com Pathé, rodant vistes de Barcelona i colorejant pel·lícules, en fi, obrint un espai per una incipient indústria cinematogràfica a Barcelona, que té una relació una vegada més molt directa amb París i que és una font de feina molt considerable. A partir del 1902, l'Albert Marro s'associa també amb el Lluís Macaya i funda una altra productora mítica que és Macaya i Marro, que és la primera empresa de producció de Barcelona i de l'Estat, i que, evidentment, inclourà amb ells el Chomón, que es dedica a l'acoloriment de pel·lícules i a trucatges que ha pres a París amb el Georges Méliès. Chomón acabarà sent, és un incís, l'operador d'un dels films colossalistes, no egiptomaníac, però sí ambientat a la Segona Guerra Púnica, que es diu Cabiria, precisament. I ell és un operador importantíssim que comença a fabricar, a posar en imatges, un dels tàndems binomis conceptuals, ho farà molta gent, però ell tindrà l'oportunitat d'aplicar-ho després de moltíssims anys de treballar a Pathé, etc., amb una gran producció, una de les produccions més importants que es van rodar a l'època, en el 13. Posa en circulació uns binomis que després anirem retrobant en el cinema egiptomaníac, que són exuberància, catàstrofe, luxe, extinció, i que anirem reprenent en els films de Cécile B. DeMille, etc. O sigui, inaugurarà una... Nova tendència? No, consolidarà visualment una concepció occidental, que és que l'orientalisme presentat com a una realitat molt seductora, embolcallada de luxe, i té una contrafigura que és l'extinció, per exemple, que és la destrucció, que és l'esfondrament, que és la civilització perduda. Doncs Segundo de Chomón és una de les persones més importants que va viure directament la producció i la confecció, la posada en marxa d'aquest artefacte conceptual a través del cinema. Tanco el parèntesi. L'Albert Marro rodarà diversos drames passionals, romanços andalusins i aventures bandoleres, en què
l'orientalisme enfocat cap al Mediterrani occidental farà el seu acte de presència. En aquell moment estarà molt de moda, perquè, a veure, tot i que a Barcelona, sobretot a Sorrada documental, perquè, segons la Palmira González, Història del cinema, és un material més abordable i no necessita uns costos tan cars, Marro farà cinema de ficció. És a dir, Barcelona el que fa és actuar com un hub, en realitat. Té una indústria cinematogràfica que està viva i en marxa i amb molt bona salut, i per tant és un espai molt industrial que permet rodar pel·lícules de ficció, però té un costat paral·lel. Té un costat en el sentit del paral·lel de Barcelona. La cara teatral, la cara dramàtica, la cara exòtica, la cara atractiva. I llavors, mentre Europa produeix pel·lícules en què el centre de l'atracció o de l'exotisme es projecta cap a Egipte, el que farà la indústria de Barcelona és projectar-ho cap al Mediterrani occidental. I en aquest sentit, enquadra, abarca, abraça diversos relats. Tant és el de la Carmen, del Pròsper, del Mérimée, com els drames toreros, com les històries de Los tesoros de la sultana, que és una història que també els hi va donar un resultat fabulós, que circulava internacionalment, que es va poder veure fora de Barcelona, per suposat, va circular per Europa, i que era una intriga que es bastia al voltant d'un tresor. Ho dic perquè es considera un film que està... Clar, estem treballant amb materials que són incomplets, que alguns són films perduts, Magda és un film perdut, en principi s'ha de buscar bé en moltíssimes filmoteques. En aquests moments això, durant la pandèmia no ajuda, però tampoc no cal rendir-se tampoc. Però sí que és veritat que treballem amb peces que tenen una complexió difícil. Dintre d'aquesta peculiaritat, el que es pot captar de la història de La leyenda mora i Los tesoros de la sultana és la recerca d'un tresor enterrat que ve del Mediterrani oriental, és a dir, també s'aprofita tot el corrent de l'exotisme per vincular-lo amb una trama novel·lera. Molt bé. Entre els anys 1914 i 1915, Barcelona ja figura en el rànquing mundial al costat de ciutats com Berlín pel que fa al número de sales. Després vindrà la Gran Guerra, que portarà el fenomen Bump. Per què és important aquest moment del fenomen Bump? Vinculat a l'orientalisme, sí. A l'arribar a la Guerra del 14 hi ha una mobilització important de béns i de persones, òbviament. I són anys molt durs, és una guerra molt llarga, que té diverses etapes, en les quals primer es pensa que serà molt breu, en el primer any es pensa que serà una guerra ràpida, i a partir del primer any llavors la gent comença a adonar-se que allò és un conflicte que està estancat, primer i segon any. Això portarà moltes dones a les incorporacions. Clar, és a dir, es requereixen tantes lleves en els països contendents que s'obre la necessitat que les dones entrin en àmbits que normalment no els hi permetien. No tant les fàbriques, ja hi eren feia molt de temps, però hi ha l'educació,
les arts, la direcció, la planificació. O sigui, les dones comencen a entrar en uns àmbits que no són els que s'havia decidit en els que s'havien de recloure. La moda el que fa és simplificar la manera de vestir i facilitar aquesta nova incorporació al món laboral de les dones. I el cinema el que fa és buscar una contrafigura que dintre allò que dèiem, de l'ambigüitat de la imatge silent, proposi un canvi en la forma de presentar la feminitat i els personatges femenins, que en alguns aspectes és ultraclàssic i dintre dels cànons habituals, però que en els aspectes formals no ho és gens, és supertrencador. I una de les expressions més contundents d'aquest canvi en el cinema és el col, l'ús d'un cosmètic que ja es feia servir a Egipte per emmarcar els ulls i que entra amb una força brutal a formar part de la composició visual de la dona del cine de l'any 13-14. I en aquest frame hi ha o destaca un personatge que és el que li donarà nom al fenomen, que és la Jeanne Rox, que té el nom artístic de Musidora, que fa una sèrie de pel·lícules mudes dintre d'una trama policiaco, intrigant, novel·lesca, que es diu Les Vampires. I és la que apareix amb uns ulls de gat, vestida de negre, també per una influència que no... Però diguem que és molt impactant la seva posada en escena a través de Les Vampires, dirigida per Louis Feuillade. És la primera, però marcarà un corrent que abarcarà i tocarà diversos registres, i un d'ells és el cinema històric. El caràcter d'aquest tipus de composició i de... A veure, Les Vampires, com algunes actuacions de la Tórtola Valencia, que té la dansa de la Esfinge, que ha treballat amb l'Albert Marro i que és una performer de primer nivell, són perquè ens fem la idea equivalents a l'estrena d'Un chien andalou en els surrealistes. Són dones que creen un impacte important a les sales. Són dones que tanquen sales de cine en algunes ocasions, o que han d'intervenir les gendarmeries, perquè no transiten per als corrents habituals, i usen el maquillatge per marcar la diferència entre el que es considera, el que la moral considera canònic i el que el cinema recupera com una forma d'exterioritzar una crisi, una situació diferent, un canvi. Com són aquestes VAMs? Aquestes VAMs són dones en primer pla, en primer lloc. Una de les coses que més destaquen és que per primera vegada, o és de les primeres vegades, que els personatges femenins tenen un protagonisme molt important, són els caps de cartell. D'altra banda, com la Tórtola Valencia, tenen un perfil molt performer. No tenen una característica molt teatral, no són dives, poden ser dives, però són performers. I, d'altra banda, són protagonistes absolutes dels films. Normalment, és a dir, primer teníem Antonio i Cleopatra, a partir de les VAMs, amb Te de Vara, tindrem Cleopatra. És a dir,
agafen el cap de cartell. No? Són el motor que arrossega tota la producció, no? A través dels caràcters femenins. Com seran aquests caràcters? Quins dictats tindran aquests caràcters? Qui produirà aquestes pel·lícules? Això és un altre element, però estem parlant de que el cinema és això, no? Té uns potencials que estan... El cinema treballa per capes de coneixement, de continguts. Cada equip, cada persona que hi treballa és un món. I, per tant, no es pot fer una sola lectura. El cinema és eclèctic, el cinema és antagònic dintre de la mateixa producció. I el fenomen de l'exotisme BAM reflecteix molt bé aquesta característica cinematogràfica. Molt bé, doncs amb aquesta reflexió, Esther, finalitzem aquest viatge per l'evolució del cinema per la ciutat de Barcelona i com ha influït l'orientalisme, l'egiptomania en tot plegat. Us esperem a continuació per respondre totes les vostres preguntes. Doncs ja hem pogut escoltar l'entrevista que hem fet amb l'Esther Casas, que ens ha portat moltíssima informació de qualitat sobre els primers moments del cinema i la seva relació amb l'Egipte i l'egiptologia. Tenim algunes preguntes que li podem fer a l'Esther en aquests moments. Al xat del Facebook Live ens ha fet Luchi Show la seva pregunta adreçada a l'Esther. Esther, estàs preparada? Hola, què tal? Sí. Com esteu tots? Gràcies per estar aquí, els que esteu aquí. Preparadíssima per la pregunta. I tot. Genial. La pregunta diu, en la selección de películas en la exposición he visto un film de Georges Méliès. ¿Cómo fue la relación de Méliès con la egiptología? Aquesta és la pregunta que et fa Luchi Show a tu, Esther. Molt bé. Hola, Luchi Show. Mira, Georges Méliès tiene una relación muy especial con la egiptología. Por varios motivos, pero principalmente porque él, el primer contacto que tiene con el cine lo tiene en Londres, en un teatro que era un antiguo museo de curiosidades, que a principios de siglo, en 1800 y pico, era un museo de curiosidades, pero que se transforma en un teatro muy conocido de Londres llamado Egyptian Hall. Ahí es donde Méliès ve la primera película de cine y se enamora del medio. Y entonces Méliès lo que hace capta de esa cultura un poco la tradición de vincular las antiguas aportaciones y exhibiciones de los museos de curiosidades, los cruza con el cine y con la literatura. Y si has seguido la conferencia de Roger, pues no hace falta que te cuente las vinculaciones interesantísimas, las ramificaciones de Heródoto, desde Heródoto a Arthur Conan Doyle. Georges Méliès recoge toda esta tradición y la mezcla con lo que después se dedicó, que es al arte de la prestidigitación. Hago un pequeño inciso, ¿cómo se vincula el Egyptian Hall cómo es el pasado vinculado a la egiptología? Pues bien, empezó como un pequeño museo de curiosidades en Liverpool
y allí llegaban marineros de todas partes del mundo con sus conquistas, con sus reliquias, con todos los elementos foráneos, desconocidos, a veces truculentos, que habían recogido en sus larguísimos viajes. Ahí empezó la tradición del Egyptian Hall. Esta tradición fue muy bien, tuvo muchísimo éxito y hicieron un teatro de curiosidades en el centro de Londres. A partir de que la hicieron, allí se presentó, y ahí es donde empieza la relación con la egiptología de masas, se presentó un show de Giovanni Battista Belzoni. Giovanni Battista Belzoni es un personaje muy controvertido, pero muy interesante, también por otra parte, muy disruptivo en el sentido que decíamos en la conferencia. Y este señor nació en 1776 y murió en 1823. Y bueno, es un poco uno de los arquetipos del aventurero, cazafortunas, convertido en arqueólogo un poquito por los designios del destino. La cuestión es que, bueno, en Londres él tenía unas vinculaciones, era italiano, pero tenía vinculaciones con Londres porque en un momento de su juventud se dedicó al circo y hacía un número muy conocido, se llama el Sansón Patagón, un número de fuerza, porque él además tenía conocimientos de hidráulica, y esos conocimientos de hidráulica serán los que le llevarán a trasladar un coloso de Ramsés II de 2,67 metros de altura y 15 toneladas de peso, lo sacan proveniente del Mnemonium. El templo, que era el templo funerario del faraón en la ciudad de Tebas. Ahí es donde Belzoni se apasiona por la antigua civilización egipcia, y también hay una componente de lo que también se ha hablado en otras conferencias, de la compraventa de, bueno, la compraventa de antigüedades, de antigüedades egipcias, la búsqueda de esos bienes, etcétera, etcétera, como elementos patrimoniales ya desde la Roma del siglo XV y antes. Entonces Belzoni empieza a excavar y hace el descubrimiento en el área de Biban el Muluk, en el Valle de los Reyes, de la tumba de Seti I, que es el padre de Ramsés II. Eso es un descubrimiento importante, y durante ese descubrimiento él toma unos moldes de cera, que por cierto sí, toma unos moldes de cera, y con esos moldes de cera luego reproduce la tumba en el Egyptian Hall. Eso tiene un éxito tremendo, se convierte en una exposición de las más visitadas de Londres del momento, y es donde se crea ese vínculo indeleble entre Méliès, que ve, que entra en porque incluso el teatro ya tiene una forma de antiguo templo egipcio con dos columnas, etcétera, ¿no? Se crea esa relación entre lo que es el espacio expositivo y ya pre-cinematográfico, y la tradición de que ahí se han exhibido, de forma popular y masiva, determinadas, pues se ha reproducido la tumba de Seti I. A partir de ahí, lo que tú has visto es Le Monstre, está absolutamente influenciada ya por esta cultura, y lo que hará Méliès a partir de ese momento, también es el primer director de la primera Cleopatra, que la interpreta Jean d'Alcy, también la hará Georges Méliès, formará parte ya de una exploración que hará ya en el medio cinematográfico y más adelante con los trucajes, de las posibilidades dramáticas de este cruce de culturas, ya siempre proyectando la egiptología a un nivel pues mucho más espectacular, sorprendente, gótico, y especialmente con conciencia teatral de alguna forma, especialmente. Hola. Molt bé, doncs queda resolta la pregunta sobre Méliès i l'egiptologia. Passem a la següent pregunta, també de Luchi Show, i ens pregunta concretament Esther
Dice, también me gustaría saber cómo cambió el cine egiptológico al acabar la Primera Guerra Mundial. Uf, Déu-n'hi-do, pregunta que ens quasi podria tenir nada. aquí i tenim, crec que 6-7 minuts per respondre la pregunta com a molt, així que intentarem donar resposta a la Luchi. Vale, bueno, a grandes rasgos. El cine egiptológico tiene, después de la Primera Guerra Mundial, creo que, y también está, como habrás visto en la exposición, maravillosamente bien explicado y representado, se encuentra con un impacto. Es el impacto del descubrimiento de la tumba de Tutankamón. Eso por un lado. Por otro lado, que la noticia del yacimiento, del descubrimiento de la tumba de Tutankamón llega a Barcelona, pues estamos hablando de la egiptología en Barcelona, o se anuncia en un periódico local como La Vanguardia, el 26 de noviembre de 1922. Y el epígrafe, porque es muy interesante, porque narra una concepción interesante sobre cómo se percibía en el momento un hallazgo de estas características, el titular se llama Millones enterrados. Así se vendía o se vendió la información sobre el descubrimiento de la tumba de Tutankamón. Esto por un lado. Por otro lado, tenemos que ha terminado la guerra y los países contendientes se enfrentan a un proceso que fue muy largo y muy complicado, que es el proceso de las indemnizaciones de guerra. La Alemania de guerra tuvo que aceptar el pago de unas indemnizaciones importantísimas que se alargaban hasta el año 84, miles de millones, y esos miles de millones estaban en buena parte en manos de los bancos de Norteamérica, que tenían los acreedores habían prestado el crédito a los países europeos contendientes. Eso hizo que en el mercado americano fluyera el crédito, porque era una entrada fijada, tratada de inversión. Eso por un lado. Por otro lado también tenemos que el público, que es un público joven, que es un público que está esperando novedades y que está esperando experiencias estimulantes después de la vida traumática que ha supuesto el paso de la guerra mundial con 20 millones de muertos y 20 millones de heridos, más la gripe española, un paisaje muy duro, profundamente desolador. El espíritu de la época, los Roaring Twenties, lo que están pidiendo de algún forma, aunque sea un poco un cliché, pues son novedades y novedades interesantes, novedades atractivas que traten las cosas de forma espectacular y colosalista. Ahí entra un efecto de lo que será. También el medio cinematográfico ha evolucionado lo suficiente para que entre lo que llamamos cine de masas. Entonces, el cine de masas está representado en la exposición con dos películas. Una es La mujer del faraón o Los sabores del faraón, porque tiene dos traducciones, que es una película de Ernst Lubitsch, que es una película ya muy importante, es la primera película de cine en la que interviene un equipo de arqueólogos alemanes asesorando al equipo de arte con Ernst Richter para que se puedan hacer unos decorados y una construcción de decorados muy atractiva y dentro de lo que es el colosalismo, pero ya con un formato no teatral, sino muy riguroso, muy en la idea de la reproducción. Y luego tendremos Los 10 mandamientos, la primera versión del 23 de Los 10 mandamientos de Cecil B. DeMille. Esos son los dos los ejemplos de cine de masas
cine que aporta ya un espectáculo y una visión espectacularizada de la realidad del Antiguo Egipto, filtrada por las fotografías de Harry Burton, porque las fotografías que Harry Burton hace de la tumba de Tutankamón a partir del 22, lo que hace una narración. Es decir, lo que es muy interesante de esas fotografías es que él construye el relato de la excavación de la tumba. Lo hace fotográficamente, pero es una narración aristotélica, que tiene un principio y tiene un final, y además es un final apoteósico, con lo cual se abandona el cine que veremos, el cine colosalista, el cine de efectos especiales que veremos después de la Primera Guerra Mundial. Es un cine que se alimenta de nuevos aportes visuales, especialmente el más directo es este trabajo de Harry Burton, y también de nuevas miradas, porque a diferencia del tratamiento que se ha hecho de la imagen del Antiguo Egipto en los precedentes, y especialmente en lo que te contaba ahora de los museos de curiosidades, en que se va un poco a lo desconocido, a lo truculento, a lo sospechoso de conllevar historias, magnetismos y cuestiones por este estilo, reliquias, etcétera, etcétera, cosas muy mentales, ¿no? El trabajo de Harry Burton, que sigue a un arqueólogo que es Flinders Petrie, que en realidad ha sido maestro de Howard Carter, lo que hace es dejar ese tratamiento egiptomaníaco e inaugurar una era fotográfica visual a un tratamiento en que de lo que se trata es de hacer descubrir mediante la fotografía y la imagen aspectos de la vida en el momento en que se producía o se produjo. Con lo cual, pese a que es un descubrimiento de una momia, etcétera, etcétera, tiene un planteamiento muy informativo, muy documental. Eso inaugura una era que veremos luego, a través de esta información visual que se dará, que todavía se consulta, este cine, que además tiene el componente de masas, por razones diversas, en América porque tenemos este público y esta capacidad económica, y en Europa, en el caso de Lubitsch, porque es la República de Weimar, ellos tienen que pagar estas enormes indemnizaciones de guerra, está el país absolutamente arruinado, la palabra es esa, con lo cual todas las personas que pueden trabajar en el cine, que son grandes profesionales, están, bueno, pues tienen que aceptar trabajar a unos costes muy relativos, muy pequeños, y eso es lo que, por ejemplo, producirá que en alguna de las escenas que se pueden ver en la exposición Ujjat, pues se reunían 100.000 extras. Eso es una auténtica locura. No sé si... Intento ser breve perquè... Perfecte, Esther. Ja, ara sí que sí, tampoc no tenim temps per més preguntes. Moltíssimes gràcies, Esther. Amb aquesta conferència, sisena conferència, donem per tancat el cicle de conferències que ha organitzat el Museu Etnològic i de les Cultures en el marc... Només una cosa. Digues. Respecto a las viajeras, que quedó... un poquito en el aire, hablamos mucho de las viajeras, pero no les pusimos nombre. Entonces, simplemente quería comentaros aquí 3 o 4 nombres de viajeras que me han parecido que son interesantes para ilustrar ese trocito de la exposición, ¿no?
Mira, por ejemplo, aparte de la propia Agatha Christie, que tiene una vinculación sobradamente conocida con Egipto y que estuvo casada con un arqueólogo, Max Mallowan, pero ella viajó con su madre anteriormente, o sea, en repetidas ocasiones. También estaría, pues, Isabel Eberhard, que era suiza, medio suiza. Tendríamos también Isabel de Urquiola, 1845-1911, que pasó una larga estancia, no en Egipto, no es el caso de Egipto, estábamos hablando de personas que viajan por todas partes, ¿no? O sea, por todas partes de África, especialmente en este caso, pero también se van a la India, etcétera, ¿no? Que estuvo en el Obey Chico, y también, por supuesto, a Aurora Bertrana, que estuvo en Polinesia y en Marruecos. Con este brevísimo apunte, pues ja. Ara ja, sí. Tanquem molt bé amb aquests apunts interessants també per la gent que vulgui acabar d'aprofundir sobre les dones viatgeres. Moltíssimes gràcies, Esther Casas. Gràcies a vosaltres per la paciència d'estar aquí i per la paciència de tot plegat. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies també al Museu Etnològic i de les Cultures per haver organitzat aquests cicles de conferències en el marc de la seva exposició L'exotisme de l'Antic Egipte a Barcelona.